Per què en la teva jubilació t'has quedat en la ebanisteria, en definitiva, a ser un artista? Per què has fet això? Pues una cosa que m'agradava sempre des de jovenet, i quan m'havia jubilat la família digué, ara què fem? Dic, pues ara hi haurà que buscar-se una cosa o altra per passar el temps. I me s'havia ocorrit comprar-me maquinetes xicotetes i al començar a muntar coses. I entonces jo soc camionero també, i per això és el motiu de fer els camions. Pues la lira, jo soc músic, per això la tril de la lira també m'ha vingut la deixó de fer-lo. I els baulets, pues és una cosa com que es veus, te llama l'atenció i te veuràves en el cap i dius, bueno, pues la pròxima vegada que puxi el taller en faré uno. I fas uno, un altre i un altre, i sempre estàs fent-ne. I la caixa de coeix el mateix, la caixa de coeix pues, les veus per la baixa, igual que les tenalles, i m'ha inspirat per fer-ne. De ben xicotet. Home, jo amb 14 anys havia treballat a la serreria de Jesús Vidal, en el ventorrillo. I no és que tinguera nocions de... perquè jo entonces era pinche de serreria. Però vamos, és que jo entonces li feia avionets, en les hèlices i tot que giraven, en aquell entonces, que tenia 14 anys, i d'ahir pues, és lo que, la visió que he tingut jo. I ara, pues mira, si està tota la... Però després, quan t'anaràs a la mili? En la mili jo havia estudiat un curs d'ebanisteria i me donaran el carnet d'oficial de primera de banc d'ebanisteria, però no ho ha treballat mai, només que els 3 mesos de la mili, un curs que mos feren, això és un curs accelerat, que això no te dona peu per res. Per res. Això és només, i bueno, pues, en aquell entonces estaves perdent el temps a la mili, jo tenia els pares en França i tot, pues entonces jo pues, m'apuntava al curs i a tot, i passava el temps com fora, i me donaven el carnet d'oficial de primera de banc. Però vamos, que no ho ha usat mai, ni ho ha treballat tampoc. Com has anat veient tu el teu pas de dir, a cada vegada me trobo més a gust en això, a cada vegada el que estic fent m'agrada més. Quan pronte te donaràs compte? Quan? Home, jo m'ho donaré compte en seguida, perquè això és una cosa que puges dalt del taller que tinc jo i quan puges no tens hora per baixar. La dona sempre està cridant-me, Juan, baixa a dinar, o Juan, baixa a sopar. I me se fan les 10 i mitja de la nit i jo ni penso en baixar, perquè estic concentrat en la feina que estic fent. I la dona sempre em va, que no pots deixar-ho? Pues no, perquè jo em fas una peça i vull veure-la col·locar, acabar i col·locar. I ahí està el misteri de tot, el tindre aquesta ansietat de fer les coses. Treball que fas, Juan, segur que te trobaràs molt orgullós, però notes tu que al pas del temps te vas sentir més realitzat del que estàs fent? Juan. Pues sí, jo normalment quan t'acaba una feina m'agrada relajar-me mirant-la i encara hi veig defectes, i entonces dic, la pròxima ja no se farà aixina. Per això jo tinc ara mateix, tinc carrers, com es veureu després en el vídeo, tinc carrers com este que ne tinc de 3 models. En veig un i el veig acabat, m'agrada, però dic que el pròxim l'ha de fer aixina. Això és com ara tinc a la ment fer un camió, però en vez de tràiler, un 3 eixos, tota una peça. I ho tinc a la ment, ara només passen les festes, m'empenyo el camió. Quina peça creus tu que la gent te valora més que altres, perquè estan tots per valorar, eh? Jo no te puc dir quina peça valora més, perquè jo les valore totes. L'únic que dic que veu i s'enamora dels camions, veu un altre i s'enamora dels baulets, veu un altre i s'enamora de les caixes de coeix o dels costureros. O sigui, que cada persona s'enamora d'una cosa. Jo ho veig tot i per mi és tot igual. Ho veig tot ben realitzat per mi i entonces jo me relaje mirant tot això. Però la gent n'hi ha gust per tots, pel xassis. Però comencem fent un plano? O... No, jo no fas plano ni res. Jo me deixo maderes i vaig medint i tallant i fent peses i tallant i col·locant. I això jo ho faig sobre la marxa. Jo no me faig ningú croquis. Que lo seu seria això, fer un croquis. Però jo no me faig ningú croquis. Jo començo una peça i vaig fent trossets i posant-los al puesto. Ja vaig modernitzant coses a poc a poc, com són els radials dels camions, que antes es feia d'una manera, en una Dremel, i ara es fa sent palets. O sigui que, l'últim camió que tinc ací, aquest camió té un radiador, que és el del camió fet en Dremel,
i quan m'havia inspirat en fer els radiadors dels termoquins, entonces ja dic, vaig a fer-ho en llistoneig a veure com queda, i m'havia agradat més que fer en Dremel, perquè en Dremel és molt difícil fer una línia recta, en la Dremel. Faries por la madera i no la trauria de la línia recta. Entonces, pues, fent tots els palestis, perfecte. Després te ho ensenyaré i veuràs la diferència. No et pot donar el cas de que la peça no te coincidisca? No? Se trenca i una altra. Moltes vegades passa això. Moltes vegades fas una peça i dius, xe, m'ha enganyat en aquesta medida. La trenques i una altra, Riquet, i a la basura. Això no té... Com no és tècnica, què te diria jo? Que no és una cosa que no n'hi ha planos, ni mides ni res, jo les mides les prenc sobre la marxa, sobre el terreno. Entonces, potser fas una peça i dius, ara m'ha enganyat, ara què fas? Pues la trenque i una altra, i a tallar una altra tros de pedra. Però quan això ocorreix, quan? Sí. Te cabratges molt? No, no perquè ja sé el que vaig. Jo quan m'ocorreix un cas d'estos, no passa res, tira la peça i dic, a tallar una altra tros de madera i has començat de nou. Això és igual que quan poso les lletres dels noms. Però només he trencat lletres a mi, no. Perquè les lletres són difícils de fer, eh? Ahir no ho veus, les lletres són un muntó difícils de fer. Però fas una lletra, més se trenca, torna a fer una altra. I així no sé com ho fas tot, a poc a poc. Jo crec que sí, arreglo la premsa i la gent del poble ho han agarrat com a un èxit. Jo havia exposat ja fa 5 anys també, en casa per Antoni, també havia sigut un èxit. Però era una exposició diferent a aquesta. Aquesta estic jo sol, diguem així, i la gent ho admira més. Allí entrava la gent i no sabia què mirar. Hi ha tantíssimes coses en aquella exposició que la gent entra i entra cega. I potser passa allà mirant les relles dels cavalls i no te veu a tu. O sigui que això és diferent. Així és un lloc per mi particularment millor que allí, perquè la gent ho aprecia més. La gent se queda meravellat d'això. Tens ja... algun projecte previst per a començar? No, home, ara quan comença pues, m'emprendré a fer el camió vici que te dic. Tres eixos. Però vamos, això... Per això m'he tirat 3 o 4 mesos. Això no se fa en una setmana. Perquè tampoc puja el taller 8 hores, ni 6 hores, ni 4 hores. Jo n'hi ha vegades que en una setmana no puja. I hi ha vegades que la setmana puja tots els dies una hora. Jo no has de dir, bueno, pues a les 8 del matí puja i fins a les 6 de l'esprà. No, no, jo puja quan puja dalt. És perquè és un hobby. I aquest hobby ha de ser així, quan a tu t'avellisca. Perquè si no t'avellisca, a què has de pujar dalt? A granar, és l'únic. Com estic fent ara, granant el taller, no has de deixar-lo. Això és un to diari. La família no para. Els meus nens tenen de tot. Tot el que tinc jo, ho tenen ells, individualment. Tots. Ells tenen camions, bous, pilons, caleixons de bous, tenen de tot. I les filles pues, no tenen res. Ara avui he portat així una foto d'un escritori que l'havia fet a la meva menuda. Ahir n'hi ha fotos també d'un aparadoret que l'havia fet per la cuina a la meva major. Ara li ha fet una gatera a la meva major que el vol, que està així. Aquesta gatera que n'hi ha en el gat, i això és per la meva filla major, que me'l demana ella. I així de continuar tots els dies, igual que els nens no paren demanant-me coses. Bueno, tu no me faràs espases, que ahir també hi ha fotos en espases de moros i cristianes, ahir tinc fotos de les espases que els ha fet. I és xuen, no veig és, així no. I tu, a la màquina, no? Sí, sí, sí. Te demanen sí. I tu... Oi, a fer-ho. Com a bon abuelo, eh? No tinc altra feina, només que fer això, els xiquets i les filles. Quan te pareix que ha de fer un recorregut per els teus treballs i tu mos vas explicant cada cosa el que és? Te pareix? Sí. En la vista n'hi ha prou, se veu en la vista el que és cada cosa, però vamos lá. Això són tots els recuerdos, tot el que he fet jo en aquesta vida de l'hostaleria. Jo cada vegada que faig una peça la retrate i la poso així en este àlbum. I això se queda pel recuerdo per la família. Això és un recibidor que havia fet jo en el seu dia per ma casa, que el tinc fet, i està allí posat en ma casa, el recibidor. Així n'hi ha un escritori, està de costat, que li havia fet a la meva filla menuda, que està allí en sa casa també, que el gasta el fill, però... Veus? Això n'hi ha moltes coses. Això són els clauers, la penja dels claus.
porta. Això és un altre tipus de carreta que tinc ací, de bicicleta, per posar-ho també en el recibidor. Això és un costurero que ara el veureu. Això és un cavaller de pintar. Això també és un arcó, un baú, això també. Una piràmide, més piràmides. Que hauria de ser una banqueta bambú que li mana molt també. Això és un altre carret per un recibidor, per posar flors. Això és el que volia dir a vosaltres, que havia fet per la meva filla major. És un moble botellero per la cuina d'ella. Això són caïres que també tinc fetes en casa, jo. De madera, totes. Este camionet és un altre tipus de camionet xicotet, que el posaré pel diumenge a l'exposició. En fi, això és el que n'hi ha ací. Ara a continuació passem. Això és un baulet o un arcó gravat. La que grava és la meva dona, no soc jo, eh? Jo no tinc pols per gravar. Això la meva dona, la drena, el grava tot. Això és una lira que li havia fet el net per la comunió, per l'àlbum de fotos. Això és un altre tipus d'escó, també molt bonico. Això són llaveros que anem de baix, per pinxar les claus, una era de la porta de casa. Això és un arcó envellit, que l'ha envellit jo també. Ara vaig envellir este també. Això és un costurero, tot torrejat, que l'ha fet en casa també. L'arcó que l'ha envellit jo, m'ha fet aposta així amb el que s'hi vora vell, i este és meu i de la meva dona. A més que s'hi ha un frigorífic. És un frigorífic que les seues gomes d'aire, d'oli, llumenetes per tots els puestos, estil americà, perquè este cap és tipus americà. I este és cisterna. La seua cisterna també. Per mi és igual que les cisternes que circulen per la carretera. Després tenim un carafal de bous per la seva gent. I pugen per ací, si tenen per berenar i tot. Després tenim una barrena de bous. El caleixó en el bou lligat al piló ja per bambolar-lo. Per així no caixó. Ací n'hi ha una piràmide per les places de bous que fan les vaques i tot. I ací n'hi ha un altre camió, que és el del meu net, d'un net, de Josep. I ací tenim dos costureros, un en madera verge i l'altre ja pintat. La gent s'ha quedat prendada, d'aquesta gatera, que ja fa la meva filla major, també. Jo havia tingut un ictus i l'equilibri el tinc un poc delicat. I puja el primer escaló i vale. I que tira pujar el segon escaló, dic, que no puc ací. Entonces dic, com puc fer-ho per gastar el banquet? Dic, doncs li allarguen les barres a dalt i ja tinc un punt de pollo i així és com jo gasto el banquet. Ara puja fins a l'últim escaló. Digo, totes les barres i s'estudia per si. Tenim un altre tipus de costurero. Té quatre caixons cada compartiment. I ja passem a les caixes de coets i les tenalles. Ne tinc un forat, dos forats. I aquests dos són des de dos res menys. I este camió és el que jo havia començat, el primer que havia fet jo. Per això li he posat polero, perquè aquest és el meu. Els nets el tenen, però jo també. Però aquest va ser el primer i aquest no se dona a ningú, ni el sever ni res, aquest és per mi. I llavors l'havia posat ahir també. Aquí tenim un servilletero. Ah, que no me'n recordaré dir-vos, els camions porten volant, canvi de marxes i les lliteres porten matalàpico així també, eh? I d'ací davant se veuen una llitera, sí, se veuen un matalàp i així. Com veureu és diferent a la que us he ensenyat antes en l'àlbum. Això és que vas veient-la acabar i després quan te poses a fer-la dius, bueno, ara vaig a veure així, a veure. I les rodes roden també, eh? Ja va acabar, només que m'he quedat dir-vos que a sort que el vinia a l'exposició,
que n'hi haurà, el que no sé si n'hi haurà per exposar, perquè no vaig a posar-me també a la posició tal com està ara. Perquè entonces la gent fa, entra i diu, això ja ho ha vist jo, i se'n va allà. No, però segur que tindràs coses noves. Home, clar, que tindré de coses noves. Sí. Ja t'he dit que ara de moment tinc el projecte el camió i els eixos, i això de moment. Després ja, segons va parar tot el temps, que veig que no tindràs que fer, me venen coses al cap i puig i fas coses. Espera que seguisques així, no, eh? Esperem. Espera que seguisques, eh? Que la gent també ho agrairà, perquè... Sí, que ho agraeixen. Vore això no se veu tots els dies, eh? Sí, sí que ho agraeix la gent, sí. Bueno, gràcies per fer el que fas, eh? I espero que passes unes bones festes. I a tu per vindre. Gràcies, igualment.